Les fulles a terra, els colors marronosos i les branques despullades són alguns dels senyals inequívocs de l'arribada de la tardor a Collserola. Si mirem al terra la tardor, el que començarem a veure és la catifa de les fulles de roure, que ens ajudaran més endavant per fer l'abonament que necessiten les arrels a la primavera, i també trobarem tots els aglans que comencen a acumular-se doncs, per aquells animals que necessiten a l'hivern. Els fruits són els altres protagonistes indiscutibles de la tardor a Collserola. Ja hi podem trobar els algalzaran o l'arbós, però hem d'anar molt de compte perquè n'hi ha que no són comestibles. Un altre arbust típic que podem trobar en aquest bosc d'enzines seria el marfull. Aquí trobem una inflorescència que d'aquí res es convertirà en aquest fruit d'aquí, amb aquesta brillantor una mica metàl·lica, i ens assenyala que és un fruit tòxic. Aquí tenim un arç blanc, és molt important a la tardor perquè conté molta vitamina C i és molt important pels animals, tant les aus com mamífers, que se'l mengen, ja que els ajuda, no?, a passar l'hivern. I amb això també, fa molt de temps, es feien marmelades. O sigui, realment sí que hi havia una recol·lecció i es troben bastant per Collserola. La Font de la Budellera, la vessant ombrívola de la muntanya del Tibidabo, és un dels llocs escollits per la Clàudia per fer les rutes guiades organitzades pel Centre Cívic Vallvidrera. Hi abunden els boscos de roures i alzines i és un dels llocs amb més encant de la Serra de Collserola.